Buenos días a todas y a todos. Para mí es un placer enorme presentaros a Elena, graduada en Filosofía por esta casa, como se suele decir. Hizo el máster de Pensamiento Filosófico Contemporáneo el año pasado y, bueno, por no quitarle más tiempo, lo único que quería decir es que es una de las mentes más brillantes que yo haya conocido nunca y una persona muy, muy especial tanto para mí como para esta casa. Os dejo con ella y su ponencia Abjecció sinistra, una lectura del monstre de ficció a través de Freud i Kristeva. Hola, m'escolteu bé? Vale. Xicotet disclaimer abans de començar, estic un poc nerviosa i ja com a estudiants de filosofia, que sereu la major part de vosaltres, segur que esteu familiaritzats amb l'ansietat i tot això, o sigui que espero que sigueu comprensius. Bueno, volia donar moltes gràcies al comitè científic i organitzador per haver fet possibles aquestes jornades i per haver-me convidat. I moltes gràcies també a tots els participants i assistents. Em fa molta il·lusió estar ací, formant part d'un projecte tan interessant i que pense que feia molta falta a la nostra facultat i especialment estar ací amb els meus amics. És un honor per a mi. La meva ponència es titula Abjecció sinistra, una lectura del monstre de ficció a través de Freud i Kristeva. A més, pense fer un repàs, tot i que breu, per alguns dels punts principals que he estat investigant al meu TFG i TFM, centrant-me, com diu el títol, en algunes obres clau de Freud i Kristeva i aplicant-les concretament a la figura del monstre. L'objectiu general d'esta comunicació serà, aleshores, d'introduir l'abjecció sinistra com un marc conceptual des del qual es pot interpretar el monstre de ficció com una font de significats culturals i, per tant, com un motiu digne de ser objecte de la investigació filosòfica. Doncs, com veurem, la construcció de la monstruositat té molt a veure amb la construcció del subjecte. Alhora, la por al monstre sembla arrelada en una por encara més primitiva a la diferència, l'exclusió i la contaminació del jo per algunes marques d'estranyament que no es volen reconèixer com a pròpies ni properes. Per començar, cal tenir en compte que en el meu treball assumís, almenys provisionalment, la tesi del malestar en la cultura de Freud, si bé no parlaré molt d'ella, com també assumís prou altres tesis generals de la psicoanàlisi, pot ser inconscientment, no? La clau des d'on partim és acceptar que per formar-se com a subjecte reconegut al si d'una determinada societat cal sotmetre's a un ordre normatiu que reprimeix certes pulsions. Això per a mi seria la tesi principal del malestar en la cultura, o almenys la que més m'interessa per a aquest treball. És a través d'aquest procés repressiu i d'una adhesió més o menys estricta a un codi social i moral que posa les regles de convivència d'una cultura que es produeix allò que anomenem subjecte. Ara bé, no es tracta d'un procés definitiu ni perfectament coherent, i és que si hi ha cap lloc per on podem copsar o trobar l'abjecció és per l'escletxa, en el trencament entre el dins i el fora, el dins de la cultura, el fora de la cultura, el dins del jo, el fora del jo. És en aquest abisme, obert per la diferència entre dos pols oposats i coneguts, que l'abjecció resulta amenaçant per la seva terrible ambigüitat. Principalment, introduiré el concepte de l'abjecció amb Pouvoir de l'horreur, de Lluís Kristeva, que ha sigut traduït com Poderes de la perversió al castellà, però ja sabeu que no m'agrada aquesta traducció i jo penso que Poderes de l'horror és molt millor com a traducció. La qual cosa sempre sembla difícil perquè l'abjecció es caracteritza justament per la seva capacitat d'escapar a les definicions i categoritzacions. Però en trets generals, l'abjecte serà aquell que situa al marge de la norma, esquivant-la, pertorbant-la i constituint el seu incert límit. Tot i que el terreny de la subjectivitat condemna l'abjecció cap a un fora innomenable, és en la mesura que es diferencia d'aquest altre que pot identificar els seus subjectes. A més, aquest concepte serà contrastat amb l'Unheimlich de Freud, lo ominoso, com ho tradueix Amor Rortu. Jo parlaré d'ell en valencià com a sinistre, que penso que és molt bona traducció. Si allò sinistre és, literalment, com diu Freud, algo reprimit que retorna, caldrà veure de quina manera manté una estreta proximitat amb el mecanisme de l'abjecció. I alhora també hi ha així l'objectiu d'arribar a una proposta conceptual més o menys pròpia, que seria la de l'abjecció sinistra,
que unint els dos conceptes, tot i mantenint les diferències, es convertirà en el marc conceptual des del que llegir culturalment el monstre. Parlaré en primer lloc de l'abjecció. Per fer-ho, als meus treballs he fet menció de dues obres prèvies a la de Kristeva, que poden servir-nos com a punt de partida per veure el tractament teòric que ha rebut aquest concepte. Una d'elles és un breu assaig de Georges Bataille, publicat pòstumament en els escrits pòstums, anomenat de l'abjection et les formes miserables, és a dir, de l'abjecció i les formes miserables. En ell es dedica a analitzar el nou sentit que ha guanyat en francès i el seu emparentament amb l'abjecció. Si bé abans els miserables eren aquells que conduïen a la llàstima, ara significa algo més proper a aquell que és brut, indecent, abjecte. La llàstima o la compassió que podia sentir per la pobresa, la injustícia o la indignitat ara és reemplaçada per una intensa sensació de repulsió, provocant així que aquell que sofrís la misèria i la misèria mateixa es converteixen en una unitat indistingible, algo que ha de ser erradicat. Alhora, Bataille adverteix de la potent amenaça que suposa l'abjecció per a l'ordre, ja que seguint-se d'una lògica de contagi, els subjectes poden veure's fàcilment convertits en éssers abjectes en aquell moment que ja no poden evitar el contacte amb les coses abjectes. Què són les coses abjectes? Doncs són aquelles que considerem que han de ser expulsades, eliminades, netejades per mantenir-se dins dels paràmetres d'higiene i civilització. D'altra banda, l'altra obra prèvia a Kristeva que menciona és Purity and Danger de Mary Douglas, que és Puresa i perill, o també se diu Puresa i perill, de Mary Douglas. També una obra de capçalera per a Kristeva, la qual ella mateixa menciona, en la qual s'incideix en la importància del significat cultural de la brutícia, d'aquella impuresa que ha de ser eliminada. Doncs, en totes les societats, com explica Douglas, existeix una sistematicitat que separa allò que es considera net d'allò que es considera brut i inacceptable. I així estem més enllà de la mirada mèdica sobre aquestes qüestions d'higiene. No és una qüestió d'higiene a nivell de microorganismes o de bacteris, sinó que el que interessa a ambdós és la significació més, entre cometes, primitiva que ha tingut la brutícia. Segons Douglas, la brutícia seria matèria fora de lloc. Doncs és el producte d'un sistema que necessita rebutjar una sèrie d'elements inadequats cap a l'exterior de si, abjectant-los. En Kristeva, la influència d'aquestes discussions és clara i quan parlem de brutícia i abjecció ens referirem tant a aquell cos concret que secreta fluids corporals com també a la societat, que excreta un espai d'irrepresentabilitat i d'alteritat. L'abjecció és alhora un mecanisme d'exclusió utilitzat pel sistema normatiu per treure fora de si una sèrie de no subjectes als que considerarà aliens a si, estrangers, impossibles d'admetre dins de les fronteres de la subjectivitat, com també serà el propi espai d'alteritat que està constantment amenaçant i desestabilitzant aquestes fronteres entre el que queda dins i fora de la societat, dins i fora de la cultura, dins i fora del lloc. Si bé el propi concepte d'abjecció es resisteix a definicions, com ja he dit, a Kristeva sovint es treballa l'abjecció a través de parelles d'oposicions que esta contamina. És a dir, tenim l'oposició clàssica entre el subjecte i l'objecte, entre el fora i el dins, el propi i l'aliè, el jo i l'altre. Què fa l'abjecció així? Esborra o problematitza la frontera clàssica que hi ha entre els dos. Aleshores, l'abjecció és capaç, en els dos casos, de, com he dit, problematitzar el límit i obrir un espai intermig de confusió i d'ambigüitat. I és així on resideix el seu poder destructor. De fet, Kristeva argumenta que la realitat de l'abjecció va més enllà dels desitjos i demandes que pot tindre la subjectivitat i la cultura. És a dir, per més que ens agradaria mantenir l'abjecció continguda en el seu propi espai separat i aïllat, aquesta representa una amenaça constant i alhora constitutiva, és a dir, necessària per a la producció de la cultura, les normes socials i la subjectivitat normativa. Igual que la declaració d'objectes tabú, i recorda-s'hi Tòtem i tabú de Freud, la civilització no seria possible sense l'acte d'abjecció, és a dir, sense aquells processos que li permeten delimitar un fora poblat per qualsevol pràctiques o objectes que la cultura no pot acceptar.
És en virtut de l'alteritat de l'objecte que una societat, així com el propi subjecte, és capaç de formar negativament la seva identitat i els seus límits. Per això pensem en l'objecció com el fora d'allò permissible, pensable, comprensible. És a dir, que el jo s'identifica a si mateix de manera negativa, expulsant cap a fora què és no jo. De la mateixa manera que la cultura s'establirà com a cultura quan ha dit què és allò que no pertany a la civilització, què és allò que és bàrbar. No? Una bona manera de visualitzar l'objecció pot ser a través de les funcions fisiològiques del cos, i en Cristeu apareixen els dos moviments, no? El més corporal i el que seria més bé social o cultural. I això per a mi té molta a veure amb el monstre i amb el body horror, si us interessa la pel·lícula o el gènere de ficció, tenint en compte que vaig fer un TFM sobre les pel·lícules de David Cronenberg. Llevar-se a un mateix té l'objectiu de desfer-se de la brutícia i els fluids corporals que contaminen el jo. En aquest cas, les coses abjectes estan simbolitzades per aquelles secrecions que tenen la funció de mantenir el nostre cos viu i sa, però fent-ho, complint la seva funció, les nostres pròpies fronteres corporals són qüestionades. I si no vos ve cap exemple al cap, jo vos es dono. Penseu en La mosca, de David Cronenberg. On està Ignasi? Quan li exploten les ungles de les mans, ¿vale? Penseu en La cosa, de John Carpenter, no? Este monstre que va passant d'un a altre cos i forma com un cos totalment allunyat de lo que seria la normalitat. Penseu en Alien, de Ridley Scott, quan apareix l'alien dins del pit de la seva víctima, o en La noche de los muertos vivientes de Romero, o en Posesión infernal de Sam Raimi, que són les dues pel·lícules de zombis, no? En totes aquestes, la monstruositat avança com una mena de malaltia corporal que desintegra la imatge del que és un cos humà normal. El dins i el fora del cos es mesclen i confonen, així com també ocorrerà quan parlem de l'objecció social. És en aquest punt on alguns aspectes de la teoria freudiana de la formació de la subjectivitat prenen un paper fonamental, així com també la investigació sobre el sinistre connectarà amb les preocupacions de Kristeva sobre l'alteritat, com veiem en la seva obra Étranger à nous-mêmes, estrangers a nosaltres mateixos, que després citarem. Ara bé, cal introduir encara què té a veure i què és així el sinistre del que parle. La sensació o efecte de sinistre està emparentada amb el terror i l'angoixa, i pot aparèixer tant en una obra de ficció com en una experiència real. Hi ha personatges sinistres, com ho va ser per al meu TFG la vampiressa, en aquest cas va ser Carmilla, una morta, en anglès diuen revenant, una morta que retorna, no? De perillosos desitjos. Hi ha sensacions sinistres, com la que pot donar, tinc que ser escrit, un bebè reborn d'estos que semblen que estan vius de veres, o també estos maniquins que els veieu un moment i se pensava que era una persona real, o una persona real que sembla que està feta de plàstic o que té ulls de nina. Quina és la peculiaritat del sinistre que el diferencia de la resta d'efectes d'aquesta mena? El primer esbós de definició el dona Schelling, quan diu que lo ominoso es algo que destinado a permanecer en oculto ha salido a la luz. Sembla que allò que produeix una sensació de sinistre és l'aparició de quelcom que s'ha ocultat prèviament, que ha sigut amagat o no s'ha volgut reconèixer. Pot ser perquè desperta alguna mena d'angoixa que jo no voldria sentir, que no voldria reconèixer, que voldria ser eliminada. La referència que fa Freud a Ernst Jens afegeix al triangle des del qual apropar-se al sinistre, i és que el Jens diu que el sinistre es aquella variedad de lo terrorífico que se remonta a lo consabido de antiguo, a lo familiar desde hace largo tiempo. La familiaritat rau així en la pròpia etimologia del terme alemany Anheimlich, la qual Freud explora detalladament en l'obra, i jo no vaig entrar ahí, sols vaig a ressaltar el més important, i és que Anheimlich és el contrari de Heimlich, que significa quelcom d'íntim, de domèstic, familiar. De fet, Heim és hogar, no? La llar. Per tant, sembla que allò sinistre és alguna cosa allunyada a l'entorn de la llar i la família que pertorba la seguretat d'allò conegut, còmode i agradable. El sinistre s'introduiria com un element disruptor dins del cercle de la familiaritat, com un fora que desconcerta i amenaça, però clar, no contradiu això el que Ernst Jens dia.
Freud troba que entendre Unheimlich merament com allò no familiar o desconegut és insuficient per copsar el seu significat. No tota novetat ni tota estranyesa ens sembla terrorífica i molt menys ens sembla terrorífica d'este caire sinistre. Aleshores, una altra accepció de Heimlich ens permetrà entendre la peça necessària per captar la particularitat de l'efecte sinistre. I diu Freud que el Heimlich també és mantener algo clandestino, ocultarlo para que otros no sepan de ello ni acerca de ello, escondérselo, hacer algo Heimlich, o sea, a espaldas de alguien. És a dir, alhora que Heimlich invoca l'entorn de la comoditat familiar, també significa amagar, encobrir, mantener en secret. Per tant, si Heimlich és un terme ambivalent, Unheimlich també ho serà. I alhora que significa allò no familiar, també és algo que s'ha desvetllat, que ha eixit, que ha deixat d'estar ocult. Quan parla d'allò no familiar no parla merament dels aspectes biogràfics de l'individu que sent el sinistre. Cal considerar que la sensació de sinistre pot donar-se quan es deforma la familiaritat d'alguns aspectes de la cultura, representant la societat pot ser com una mena de llar terrorífica. I alhora, enllaçant amb la segona accepció, què és allò que s'oculta al si del confortable espai familiar? Què es situa més enllà dels límits de la cultura? Què és allò que s'amaga per mantenir l'ordre i la seguretat dins del cercle tancat d'allò conegut? Allò familiar que s'havia encobert i expulsat cap a fora, cap a l'alteritat, retorna baix un aspecte d'estranyesa. I així és on està realment el sinistre, no? en aquest retorn. Aquesta tesi és reforçada per un capítol de Julia Kristeva, l'últim capítol d'Étranger à nous-mêmes, que està dedicat a l'inquiétante étrangeté, la inquietant estranyesa, que és la manera en la que ella tradueix al francès el Unheimlich, és a dir, és el sinistre, al final. Y cite: así pues, lo que es extrañamente inquietante sería lo que ha sido, nótese el pasado, familiar, y que en ciertas condiciones se manifiesta. Se franquea un primer paso que desaloja la inquietante extrañeza de la exterioridad en la que fija el miedo, para volverla a colocar en el interior, no de lo familiar en tanto que propio, sino de un familiar potencialmente tachado de extraño y remitido más allá de su origen imaginario a un pasado impropio. Y ahora lo que me interesa, lo otro és mi propio inconsciente. Arribem així al punt central per a mi. Allò que considerem altre, completament estrany i diferent a mi, no és altra cosa que algo que pertany al meu inconscient i que havia reprimit. El que li tinc por realment és algo sobre mi mateixa, sobre la meva cultura mateixa, que no sóc capaç de reconèixer com a pròpia. Ara bé, allò més potent del sinistre és el fet que allò negat i proscrit més enllà dels límits de l'acceptable ha retornat. No? Aquesta estranyesa té quelcom de familiar, aquest altre té algo de jo, aquesta barbàrie té algo de cultura. Sembla que quan reconeguem la familiaritat del que s'havia convertit en alteritat, és ahir quan ens entra la sensació de sinistre. No? Doncs bé, havent fet un repàs amb dos conceptes, crec que es poden entendre millor els motius per proposar l'abjecció sinistra com un marc conceptual compatible amb la lectura cultural i filosòfica del monstre. Com hem vist, l'abjecció seria per a Kristeva allò que, tot i que formava part d'un mateix inicialment, s'ha reprimit i descartat, tractant d'expulsar-ho cap a un fora que mai no acaba de ser fora, mai no acaba de ser completament aliè, i així mateix, l'objecte dins d'una societat no és sols aquell que ha quedat exclòs i marginat per la norma, sinó també l'altre monstruós que la norma necessita per establir els seus propis límits, per a dir, fins ací arribo jo i fins ací soc jo. Tanmateix, com he mencionat abans, aquests límits mai no seran ben definits. L'abjecció es presenta com una amenaça constant per a l'ordre que aquell sistema, el sistema que l'assenyala. No? Aleshores, alhora condició per a la formació de la subjectivitat, però també imatge o efecte estètic, l'abjecció sinistra es caracteritzaria per aquella sensació d'angoixa, pertorbació o malestar provocat pel reconeixement d'allò propi i familiar que hi ha en l'altre, i també de l'alteritat que hi ha en mi. I és així on es situa la figura del monstre com un sinistre objecte o com un objecte sinistre, que aterroritza l'audiència ja no per una mera por a allò desconegut, sinó a una familiaritat estranyada. És a dir, ja no em fa por el monstre perquè és diferent a mi, sinó perquè se m'assembla. Allò més pròpiament angoixant del món,
Allò més pròpiament angoixat del monstre apareix quan estem la transgressió de les normes i l'ordre que suposa el reconeixement de l'objecte, quan sent que la identitat d'un mateix entra en conflicte en trobar-se amb un altre que no sabem categoritzar. De fet, és molt recurrent en les històries que mostren la monstruositat com a... Això és interessant, de mostrar, després parlar d'això. Que mostren la monstruositat com a contagi, per exemple, en el cas del vampirisme o dels morts vivents, no? que si te mosseguen te converteixes en vampir, te converteixes en zombi. No sols tinc por de l'altre perquè és diferent a mi, sinó, el que havia dit, que més bé tinc por de que no siguem tan diferents i de que acabe jo convertida en monstre, convertida en altre. Cita a Cristeva, de nou en este capítol de Étranger en humain. Extraño, en efecto, el encuentro con el otro, que percibimos por la vista, el oído, el olfato, pero no encuadramos por la conciencia. El otro nos deja separados, incoherentes. Más aún, puede darnos el sentimiento de carecer de contacto con nuestras propias sensaciones, de rechazarlas o, al contrario, de rechazar nuestro juicio sobre ellas. Sentimiento de ser estúpidos, engañados. Extraña también esa experiencia del abismo entre el yo y el otro que me choca. No la percibo siquiera. Me aniquila, tal vez, porque la niego. Així doncs, la proposta conceptual de l'objecció sinistra ens permetria pensar en la figura del monstre com aquest altre que amenaça l'estabilitat de la identitat del subjecte. Alhora, el monstre encarna, important així el verb encarnar, tot i que està molt carregat filosòficament, però bé, és la meva traducció de l'anglès embodiment, embody, convertir-se en cos, convertir-se en carn, en matèria. El monstre és capaç de convertir en el seu propi cos l'ambigüitat mateixa de l'objecció des d'un tractament ben sinistre. No és ni subjecte ni objecte. El monstre aterroritza les seues víctimes justament per demostrar-se estranyament familiar a elles, per despertar en elles un desig inacceptable que hauria de ser reprimit, però amb el que no poden evitar identificar-se les seues víctimes. Como comenta Cristeva de nou, el choque con el otro, la identificación del yo con este bueno o mal otro que viola los límites frágiles del yo incierto, estarían así pues en la raíz de una inquietante extrañeza cuyo aspecto excesivo, representado en la literatura, no podría ocultar su permanencia en la dinámica psíquica normal. Tant Cristeva com Freud, en les seues obres, prenen la literatura com una font ben encertada per interpretar i teixir el significat d'aquests conceptes, com fa Freud en l'home d'arena, no? en Sinistre. Perquè sovint representen realitats obscures i un poc difícils de posar en paraules. I no hi ha dubte que moltes d'aquestes qüestions resulten més fàcils de copsar en llegir Dràcula, o Carmilla, o Frankenstein, o l'home d'arena, tot i que en aquesta ponència he preferit mencionar aquests referents del cinema que potser tenim més a mà. Però una cosa que caldria tenir en compte és que parlem de monstres de llibres i pel·lícules no sols per un mer plaer per la ficció, que també, sinó que en el fons d'aquesta investigació roman una pregunta encara més complicada i important. Qui són els monstres d'avui dia? Com i a qui excloem? Qui rep aquest tractament d'objecte i és percebut fins i tot com un ésser sinistre, corrupte, brut, fora dels límits d'allò acceptable? I en aquest punt no puc evitar pensar en una pel·lícula molt bona, en la que el monstre ja no sembla tan llunyà a la realitat i és L'home elefant de David Lynch, que de fet està basada en fets reals. No obstant això, pense que hi ha una eixida interessant i positiva per a la figura del monstre des de la lectura de l'objecte, i és aquella que al TFM vaig anomenar la de la monstruositat prometedora, que és un terme que agafa de Simians, Cyborgs and Women, de Donna Haraway, en el qual, en aquesta obra ella posa el focus en la seva investigació sobre aquests subjectes moderns que problematitzen els límits entre l'animal, lo mecànic i lo humà, i estos serien per a ella com els seus monstres prometedors i no innocents, és a dir, representen la seva proposta última de nova subjectivitat. Hi ha moltes raons per creure que els monstres produeixen algo més que sols terror o fàstic, ja que, com Haraway assenyala, la paraula monstre comparteix més que l'arrel amb la paraula demostrar. Venen les dues en la mateixa arrel, però és que, a banda, els monstres demostren. Els monstres signifiquen, mostren, fan visible i aparent. Aleshores, quan creem, consumim o parlem sobre aquests monstres de ficció,
no sols estem responent al desig per allò grotesc, que també, sinó que també poden ser interpretats com un poderós símbol cultural d'on extreure informació rellevant sobre la societat que ha generat tals monstres. De fet, aquest és l'objectiu de la Monster Theory, que és un camp dins de l'anàlisi de la literatura i el cinema, i podem afirmar, doncs, que tot allò que constitueix el terrorífic i monstruós sempre es construeix socialment i s'emmarca dins d'un context cultural concret, de manera que, per exemple, els vampirs del segle XIX funcionaran com la representació d'aquella amenaça per l'ambigüitat sexual i de gènere de l'entorn victorià, amb l'aparició de la New Woman o la discussió entorn de l'homosexualitat. També els zombis de cinema de terror de principis del segle XX, pensem en La noche de los muertos vivientes, per exemple. S'ha llegit sovint els zombis de principis del segle XX com a la metàfora de les masses incontrolades que actuen com a un cos sencer. I acaba, per tant, la meva ponència... Acaba, per tant, la meva ponència amb una cita de Jeffrey Jerome Cohen, que té un article fantàstic sobre el monstre anomenat Monster Culture, 7 Theses, a la monografia Classic Readings on Monster Theory. I així la traducció és meva perquè sols hi havia versió en anglès. El monstre naix només en aquesta cruïlla metafòrica, com a encarnació, embodiment, d'un cert moment cultural, d'un temps, d'un sentiment i d'un lloc. El cos del monstre incorpora literalment por, desig, ansietat i fantasia, donant-los vida i una independència inquietant. El cos monstruós és pura cultura, o purament cultural. Constructe i projecció, el monstre només existeix per a ser llegit. El monstre és, etimològicament, el que revela, el que adverteix, un símbol que busca un hierofant. Com una lletra en una pàgina, el monstre significa alguna cosa diferent a si mateix. Sempre és un desplaçament, sempre habita l'espai entre el moment d'agitació que el va crear i el moment en què es rep per a tornar a néixer. I amb això acaba la meva ponència. Moltes gràcies. Bueno, ja està. Sols volia dir que moltes gràcies, Carlos, per la introducció, que no t'he dit res abans. Esta sí que és una ment prodigiosa i espero que se quedeu per a la ponència de després. ¿Alguna pregunta? ¿Algo que decir? Nadie os va a juzgar. No somos policías. Delmi. Me ha parecido una charla súper interesante. Se me ha venido a la cabeza un libro dedicado a Alfonso Trías, puede ser. Eugenio. Sí, Eugenio Trías. Eugenio Trías. Hablaba del hombre de arena, hablaba de algunas cosas que han salido en la charla, por ejemplo, la figura del autómata, sí. Y dientes. Hablaba de la figura del doble también. El doble no es un doble chungo, digamos, es un doble chungo. Sí, totalment. De fet, de tot això parla Freud en el seu article sobre el sinistre i després Eugenio Trías té el seu propi llibre en el que ho recorda. No? I és molt interessant perquè es parla de casos molt concrets i per a mi el que sembla especialment particular de l'efecte del sinistre és que sempre està centrat en un cos, hi ha una materialitat. Per exemple, hi ha una diferència entre el fantasma que és en Hamlet, del pare de Hamlet. Aquest fantasma no és sinistre. Aquest fantasma representa una realitat que ja és coneguda, tot i que ha passat a aquesta segona vida. No és el mateix que quan veiem una nina que sembla encantada o quan veiem un doble, és a dir, alguna cosa que ens sembla familiar però que ha canviat de la manera més lleugera. I ara mateix m'està venint al cap una pel·lícula, jo és que penso molt en pel·lícules que mostren això, que es diu May. Ara us buscaré de quin any és perquè segur que a molta gent li va agradar molt, en la que la protagonista té una nina que li sembla molt a ella i la protagonista també està un poquet... és de terror. És del 2002, May 2002, M-A-Y, si la voleu veure, és molt bona. En la qual el sinistre
també és molt... Está el tema también de cuando el monstruo se encarna en niño, ¿no? En què? Cuando el monstruo se encarna en niño, en la niñez, en una niña. Luego, por ejemplo, del exorcista, por ejemplo, la aparición en la película del Resplandor, por ejemplo, de las niñitas que se le aparecen ahí, Sí. ¿no? Es muy inquietante cuando se encarnan ahí. Exacte. Sí. Y se me ha venido a la cabeza que hay en el libro este de Eugenio Trías, citaba también a la rata de cloaca muerta. Y por ejemplo, se me viene a la cabeza cómo los nazis representaban a los judíos que salían como si fueran ratas de cloaca y los corporalizaban, los animalizaban como algo que soy por Sí. cierto era judío. Sí, de fet, clar, el que està un poc a la base d'aquest treball és que ja no sols odiem el que és diferent a nosaltres perquè és diferent a nosaltres, sinó perquè tenim por a identificar-nos en ell i el que fem és convertir-lo en aquest objecte, en aquesta brutícia, en aquesta espècie de bastard corrupte que no pot tindre cabuda dins de la societat, no? I de fet, quan està Mary Douglas parla en Purity and Danger del tema de la brutícia, ja no està parlant de que hi ha que llevar-se les mans, que estem d'acord, i hi ha que dutxar-se i tot això és molt important. Però en quins moments històrics s'ha considerat, com podria ser en el tema dels jueus, per exemple, l'altre com a brut, com a indigne, com a corrupte, no? I en qui ho fem avui en dia, això? Que crec que continuem fent-ho. Alguna pregunta més, dubte, suggeriment de pel·lícula per veure? Una de pel·lícula que se m'ocorreix a mi, que em sembla que la monstruositat estaria més subtil, no? Molt indiferenciable, no tan terrorífica com els més explícits, no? Com serien això de replicants, no? Això de que no hi ha manera d'identificar Blade Runner. o no són humans. Sí, Algun estaria la monstruositat. I també una altra cosa que me pareix molt torbadora, si no us ho explicar, a mi em sembla la construcció dels déus que tenen una part de terrorífica claríssimament, no? quins déus? Els déus, les religions, diguem, estan basades precisament en una monstruositat, no? A veure, continua. No, m'interessa. Tu pregunta perquè... A veure, depèn de Déu, claro. Mira, algo passarà en la pel·lícula. No ho sé, depèn de cultura, depèn de... Home, no sé, me ve al cap el cristianisme i... El cristianisme és molt sinistre, no? Però, és a dir, per tota la imatge del patiment i la monstruositat i el càstig i tal, però no sabria dir-te. Per què penses que és monstruós la creació d'un déu? No estava parlant de sols de la religió, de totes en general, al fi i al cap. Els déus, els dimonis, les atribucions que tenen els déus, inclús els déus més antics, estan basats també en alguna particularitat que és torbadora, que és que tenim nosaltres alienada en ells, no? Sí, bueno... No sabria contestar-te aquesta pregunta, però és interessant, sí. A veure, sembla que els déus els creem per a diferenciar-nos d'ells i el que ens convertim en objectes som a nosaltres, no? I intentem... Bueno, però no ho sé, no sabria contestar-te. Però és interessant, moltes gràcies. Dime. ¿Y qué cualidad esencial tiene lo abyecto, el terror, lo monstruoso, que es capaz de concitar la repulsa y la aversión por parte de algunos que huyen de ello despavoridos, y en otros la predilección, el gusto y la obsesión por esa Sí, realidad? molt interessant aquesta pregunta. Cualidad esencial, no ho sé, igual no n'hi ha ninguna. Pero esto es muy interesante y muy central también ha sido en mis trabajos. Por ejemplo, Georges Bataille, en ese pequeño artículo del que he mencionado al principio, hablaba de que hay una abyección involuntaria, ¿no? Aquel que cae en lo abyecto
porque no puede evitarlo, porque no puede evitar ser ese otro, ser ese sucio, ser ese marginado, y hay aquel que la busca, como una especie de perversión. De hecho, es evidente que hay un deseo que lleva a lo abyecto. Hay una curiosidad por lo abyecto, por lo que va más allá de las fronteras, por lo que nos desestabiliza, por lo que confunde el yo con el otro, y ese deseo es bastante peligroso, ¿no? Pero en ese peligro es donde, bueno, de hecho hay una cita muy buena de George Bataille que dice: el horror refuerza la atracción, sin el horror no hay atracción suficiente, ¿no? Es necesario siempre tener como un poco de mirada hacia el abismo. Y de hecho también tengo aquí apuntadas las 7 tesis de este último artículo que mencioné, John Cohen, y una de ellas dice: la por al monstre és en realitat un tipus de desig. Ese miedo que sentimos por el monstruo está en realidad unida a un deseo de mirar hacia aquello de lo que no podemos apartar la mirada. Mira, un ejemplo muy claro para mí fue, bueno, las películas de David Cronenberg, todas, pero aparte de eso, Carmilla es una novela de, no sé si la conocéis, es una novela de vampiros del siglo XIX que se publicó unos años antes que Drácula, y es de una vampira lesbiana, justamente. Y en ella es muy evidente como la víctima de esta vampira, que es una joven, ¿no? que pues, bueno, le hace visitas la vampira, ella no sabe que se está alimentando de ella, básicamente, siente una atracción muy fuerte hacia ella, pero al mismo tiempo le da repulsión el hecho de que le atraiga. Y en este sentido, para mí hay una interpretación muy clara, ¿no? Que es ese tabú de la homosexualidad en su época. Es decir, siento atracción por una mujer, pero esta mujer me va a llevar hacia una ruina social. Ya no solo es que sea una vampira, es que realmente ese vampirismo es esa abyección social a la que me va a llevar este deseo, ¿no? Pero sí, es muy interesante y a lo mejor después... ¿Esto creéis que pasa en las relaciones de pareja a veces? No como algo... Pues no lo sé, yo es que relaciones de pareja no. Yo ahí ya no entro. Yo ahí ya no. Dime. Yo quería preguntar acerca de qué peso ves que tiene la salida de la normatividad y por otro lado la ambigüedad. Porque veo que son como los dos valores, ¿no?, que están de fondo, y la cuestión de la ambigüedad me recordaba el concepto de liminalidad en antropología, que justamente juega con el hecho de que sería, como por así decirlo, esa ambigüedad es problemática, pero a su vez está normativizada. Porque, por ejemplo, el caso de un adolescente, ¿no?, es una figura que está entre, que todavía es pequeño, pero todavía no es adulto. Y eso le hace que tenga responsabilidades, pero a la vez no. Entonces, sin embargo, al estar normativizada, ¿no?, diríamos que de cierto modo se trata mejor, ¿no?, porque forma parte de la norma. Pero a su vez, esa ambigüedad también hace que sea problemática, porque está entre un antes y un después. Entonces, quería preguntarte acerca de la cuestión de la ambigüedad, más allá, ¿no?, del rechazo de la normatividad. Vale. Claro, yo la liminalidad no entiendo mucho de antropología, pero lo entiendo como algo que no está ni... que está entre dos espacios, ¿no? O sea, como el balcón de la casa, que no está ni dentro de casa ni fuera. Yo lo entiendo así. Y en realidad es muy parecido a lo que yo estaba mencionando, ¿no? Este espacio, sí, un espacio liminal, un espacio ambiguo entre lo que sería el sujeto y el objeto, el dentro y el fuera. Lo que me parece interesante es, ¿hay una normatividad dentro de ese espacio de abyección? Puede haberla, pueden hacerse. Es decir, bueno, y aquí, de hecho, compañero Inasi creo que ha hablado sobre esto con anterioridad. Pero esos, dijéramos, vamos a pensar, ¿no?, en colectivos que han sido marginalizados, abyectos, vistos como que están fuera de la sociedad, etcétera, aunque sabemos que nunca están fuera de la sociedad del todo, sino que están al margen porque los necesitamos, porque si no se colapsa la sociedad sin esos otros, ¿no? Acaba al final la normativa, está viéndose en normas sobre la subjetividad abyecta, o sea, se acaba formando un sujeto abyecto, un sujeto con normas fuera de la normatividad. Yo creo que en muchos casos sí, ¿no? Pero la abyección siempre va más allá, en el sentido de que siempre va a haber algo que escape a la norma.
Y ese algo es lo que nos cuesta explicar desde filosofía, porque yo aquí me dedico a hablar en conceptos, a hablar en ejemplos, pero siempre hay algo que escapa. Y realmente lo que yo estoy haciendo es ponerle normas a la ficción, pero siempre hay algo fuera. Y aunque se normativice esa ambigüedad, ¿no? Y al final haya ¿cómo ser abyecto? En 3 pasos. Siempre va a haber algo que escape. Y siempre va a haber algo que nos aterrorice. Y eso es algo bueno, es algo positivo, pienso. Hablando de personas abyectas a conciencia de que son abyectas y que, por ejemplo, Bukowski era uno de ellos, por ejemplo, pero bueno, voy a poner alguien más abyecto, según mi punto de vista. Yo leyendo un libro que se llama Satanismo, Maldiciones y Leyendas Negras del Rock. Y dedica un episodio a Manson, a Charles Manson. Ya sabéis que Marilyn Manson triunfó en gran medida porque mezcló el Marilyn de Marilyn Monroe y a Manson. Y que este personaje, por ejemplo, primero en el juicio se hizo ahí una básica, luego se la tatuó. Lo digo porque es un monstruo, ¿no? Tiene algo de monstruo, ¿no? Charles Manson, ¿no? Que enlaza un poco con la pregunta de Manolo, ¿no? De que normalmente es cierto, ¿no? Que el monstruo se corporiza, ¿no? Y aparece un vampiro, aparece un zombi, ¿no? Pero que también hay peña por ahí, ¿no? Que son los... A ver, no todo lo inmoral es abyecto. Es decir, no son sinónimos, en el sentido de que Charles Manson es un abyecto, pues no sé, igual sí, ¿no? Pero tampoco hay que llevar el concepto, generalizarlo excesivamente, ¿no? Sí, es decir, este hombre es... Sí, a ver, es verdad, lo criminal, lo inmoral es parte de ese rechazo social, pero no todo lo inmoral, lo criminal, etcétera, tiene por qué ser abyecto. Igual sí, no sé. Yo Dime. tengo una... A ver, enchufo esto, ¿no? Bueno, yo tengo una pregunta que viene un poco también a raíz de lo de Delmi, porque en toda tu conferencia pues he estado pensando en los personajes clásicos de la literatura de Kafka. Entonces, esa corporalidad del monstruo sí que la he encontrado en, por ejemplo, Gregor Samsa, el protagonista de la Metamorfosis, no he traducido, por cierto. Pero claro, no he podido evitar también pensar en otros personajes que igual no se manifiesta esa corporalidad, y me preguntaba si podríamos también calificarlos de abyecto, de monstruoso, como por ejemplo Joseph K., el protagonista del proceso, porque al final me ha apuntado aquí que algo abyecto se puede definir como aquello que creemos que debe ser eliminado, expulsado para mantener orden o algo así. No lo llega a copiar exactamente como lo has dicho, pero bueno, entiendo como algo así. Entonces al final, Joseph K., que corporalmente igual no lo podemos entender como el monstruo, yo lo estaba entendiendo también como alguien abyecto, alguien que al final el proceso es una novela que va de cómo sacar a ese tío de la sociedad. Sí. Y incluso me ha gustado cuando has mencionado esta novela, que no recuerdo, de esta vampira lesbiana, Carmila, porque al hablar del deseo he pensado incluso en ciertas escenas de... Al final el tío se pasa también la mitad de la novela se está defendiendo el proceso y la mitad se la pasa ligando y follando. Entonces, si tú te fijas, hay ciertos personajes como esta mujer que trabaja en la casa de su abogado, que se dedica a mantener relaciones con todos los con todas las personas que están sufriendo un proceso, que están siendo juzgadas. Entonces, pues te quería preguntar también un poco a raíz de lo que ha dicho Demi, pues eso, que si ese elemento de corporalidad monstruosa es necesario para considerar algo abyecto. A ver, no, en el sentido de que yo pienso que sí que hay una parte en la que hay una parte bastante constitutiva de lo que es abyectar a alguien, que es considerar que su cuerpo también es abyecto, ¿no? Que es como sucio, que es como que él mismo se ha convertido en un monstruo y es algo que se expresa bastante corporalmente, pero también se podría hacer una lectura de la abyección social que sufre este personaje. Y de hecho en el TFM, cuando hablé de personajes de David Cronenberg, que es un director de cine y también os recomiendo muchísimo, pero tenéis que tener estómago, no son monstruos realmente. Él no habla de monstruos clásicos como vampiros y zombies y fantasmas y tal, pero hay algo en su cuerpo que resulta monstruoso, ¿no?
Entonces, para mí esta parte de la corporalidad es muy interesante y estoy segura de que en el proceso también hay... Es imposible que en Kafka no haya cuerpo. Seguro que podemos hacer ahí una lectura. Entonces, para la próxima. El tiempo ha acabado ya.